la projecció ha assistit a la filla de Thomas Toback, l'encarregat de filmar aquesta pel·lícula nominada a l'Oscar com a millor documental. A més de contribuir a donar a conèixer un gènere poc conegut, aquest cicle vol fomentar comportaments respectuosos amb el medi ambient. I Vetres Televisió també hi participarà amb la projecció de les millors imatges de la Serra de Tramuntana a mesos del programa Tira, Tira. Relata la història dels xerpes i dels porteadors. En aquest cicle passem pel·lícules de diferent àmbit, de muntanya, d'escalada, espirologia, travesses, en fi, tot el que toca la muntanya, però sobretot una vessant humana. Era super difícil i hacía mucho frío y tenían comida muy mala y tuvieron que pasar por un montón de sitios y cosas que realmente en la película no se ve, pero fue una cosa increíble, pensando que hace 63 años que pasó esto.